representació iconogràfica de la Mare de Déu del Roser. La Mare de Déu és representada asseguda amb el nen Jesús a la falda. En el moment en què presenten el rosari a Sant Domingo Guzmán i Santa Catalina de Siena. Caltrenca era una família fomentada en una profunda religiositat, al catolicisme i a la causa del carlisme. És una de les cases amb més història de Verdú, amb destacats personatges vinculats a les circumstàncies i als esdeveniments del país. Una filla d'aquesta casa portava el nom de Roser i per aquest motiu, en el moment del naixement a mitjans del segle XX, es va posar aquest plafó a la façana.